ja es compleix el minut. Llavors recordar-vos això, que quedem per d'aquí uns dies quan ja tinguem l'autorització feta i ja en demanem més per si de cas, perquè es veu que aquí s'ha de fer tot d'aquesta manera. Jo només recordar que aquestes coses que s'han inventat ara, que per anar des de la plaça de l'escola o la plaça de l'Ajuntament, que hi ha 100 metres, es necessita la mateixa autorització que per fer una manifestació d'1 milió de persones a Madrid al passeig de la Castellana, és un invent nou que s'han fet. L'Ajuntament s'hi acull i per tant, com que és lliure de presentar una denúncia en el moment que vulgui, nosaltres hi estem exposats. Sapigueu això, que ara resulta que les coses es mesuren amb aquesta vara de mesurar. Llavors, clar, si ells es poden queixar, suposo que nosaltres també, no? Per tant, ara podem començar a fer soroll, que se senti, a veure si arriba. No sé si d'aquí l'Ajuntament se sentirà, Provem-ho. Bé, jo no gastaria ni ara mateix, ni un gram d'energia més per aquesta gent, ho sento, que s'esperin que anem allà a l'Ajuntament. Vinga, fins el proper dimecres,